Avui vull presentar-vos una campanya que està donant a terme a l'agenda Setem, dins de Setem Electrònica, sota l'objectiu del dret a reparar. Ara ens ho explicarà la Marta Anglès. Hola, Marta, benvinguda. Hola, Pilar, bon dia. Hola, Marta, bon dia. Bon dia. Marta, així que reparar ha de ser un dret a partir d'ara, no? Bé, Pilar, doncs, bé, com bé comentaves, aquest és un dels nostres objectius de la campanya electrònica de Setem Catalunya. El dret a reparar com a tal fa referència a una legislació que hauria de permetre als consumidors tenir la capacitat de poder reparar i modificar els seus propis aparells electrònics, sense necessitat de recórrer necessàriament a un sol fabricant i de recórrer bàsicament només als seus serveis per utilitzar-los. Clar, llavors, perquè és que es fa molt difícil ara, eh? Ja ho dèiem, eh? Allò, se m'espatlla el mòbil, se m'espatlla l'ordinador. El primer que penses, ui, quina muntanya, ara si vaig i li dic a veure què li passa a l'ordinador, què li passa al mòbil a algú, no? Efectivament, normalment, doncs aquests aparells que utilitzem actualment estan fets perquè sigui realment difícil reparar-los i perquè hàgim de recórrer doncs, a una persona experta perquè el repari i això acostuma a ser doncs, molt car al final. Llavors, les premisses que demana el dret a reparar, el que precisament demana és que els productes estiguin dissenyats per durar i per ser reparats quan sigui necessari, un accés just, doncs que la reparació sigui accessible i assequible per a tothom, tothom hauria de ser capaç de poder-ho fer i no hauria de ser molt més que reparar que poder accedir a un dispositiu nou. Per tant, dius, aquesta peça no la tinc bé, vaig, la compro en un lloc concret perquè sí que la distribueixen i la col·loco jo i la canvio sense problema. Exactament. I la tercera premissa seria precisament consumidors informats. Les persones haurien de tenir dret a l'hora de poder comprar els seus productes, saber si aquests estan fets per reparar, quina durabilitat tenen i també tenir manuals de disposició. I aquests són els tres principis que es demana des del dret a reparar. Mm. El millor de tot d'aquest dret a reparar que estàs explicant, Marta, és que sé que al novembre la Unió Europea això es va decidir per llei i que aquesta llei entra en vigor ara, el 2021, és a dir, en aquests primers dies d'aquest gener que vivim. Com s'ha de fer efectiva i què ha de passar? Bé, he d'aclarir exactament que no es tracta exactament d'una llei. El que va passar exactament al Parlament el 27 de novembre va ser que el Parlament es va votar un informe que va ser presentat per l'eurodiputat francès David Comran, que va ser votat amb llarga... va ser aprovat amb molta majoria, amb 395 vots a favor. Mm. I d'alguna manera la votació d'aquest informe significa que el Parlament Europeu es posiciona simbòlicament cap al dret a reparar i d'alguna manera significa que el Parlament Europeu dona tot el seu recolzament a la Comissió Europea per l'adopció de mesures legislatives que facin el dret a reparar una realitat. Simbòlicament vol dir que ho tindrem magre a casa nostra o no, Marta? No, el que significa, bé, des de la Comissió Europea ja s'ha estat treballant amb un pla d'acció d'economia circular, que com a tal és un full de ruta que es va aprovar el març del 2020. Llavors, aquest pla d'acció d'economia circular es va adoptar en el marc del Pacte Verd Europeu i el que tractava era l'establiment d'un nou dret a reparar i d'alguna manera doncs, facilitar la disponibilitat de peces de recanvi i l'accés a la reparació d'aparells TIC, el dret a actualitzar el software obsolet i fins i tot la introducció d'un carregador comú. Llavors, des de la Comissió Europea ja s'ha estat treballant amb aquest full de ruta, però al cap i a la fi és un full de ruta i encara s'ha de materialitzar. Llavors, aquesta votació que ha tingut lloc al Parlament efectivament és molt simbòlica perquè el que fa és que dona tot el recolzament del Parlament a la Comissió perquè es materialitzi. I això vol dir que a la pràctica sí que es durà a terme, el que pot ser és que trigui encara uns mesos, pot ser doncs, al llarg del 2021 o el 2022, però sí que anirem veient doncs, la materialització d'aquestes mesures. I això significa, Marta, que veurem com els fabricants ja ofereixen aquesta possibilitat de poder reparar aquests productes, elements tècnics, i com també fabriquen els components necessaris per a aquesta reparació, no? Exacte. No ens diran a la botiga, és que no fabriquen aquesta peça. Bé, cal dir que actualment ja existeix una legislació que es va aprovar el 2019, però que cobria especialment electrodomèstics. Llavors, aquesta és una legislació que és vigent actualment, en el qual els fabricants es veuen obligats a facilitar la reparació de diversos electrodomèstics i proporcionar recanvis i instruccions sobre com fer reparacions a certs productes. I aquests productes, com a tal, es refereixen a televisions, frigos, congeladors, rentadores, etc. Llavors, això està vigent. El que sí es necessita és aprovar legislacions que abarquin també doncs, tot el que són smartphones, portàtils, que composen doncs, la gran generació de residus actualment.
La gran generació de residus, com dius, els Nadals és un moment molt clau per a aquesta generació de residus electrònics. Explica'ns, Marta, on van a parar aquests residus tecnològics i electrònics ara, majoritàriament. Bé, doncs la gran majoria de residus electrònics, desgraciadament, com que hi ha una gran falta d'informació sobre on depositar-los, la gran majoria doncs acaben al calaix de casa. I, desgraciadament, moltes vegades també acaben exportant-se doncs, a països on no tenen gaires regulacions mediambientals i moltes vegades doncs, acaben tractant-se en residus on es generen abocadors electrònics gegants i hi ha persones doncs, que estan exposades a substàncies perilloses que emeten aquests residus electrònics sense protecció i doncs, causant greus impactes ambientals i socials. Sí. Es creen grans muntanyes en sistemes que abans eren sistemes de biodiversitat i que es converteixen en zones de molt perill perquè, a més, contaminen les aigües dels rius propers, són abocadors a l'aire lliure de la tecnologia occidental. La veritat és que és un tema molt difícil i que també encaixa amb la necessitat d'entendre que si hem de llançar un aparell electrònic ho hem de fer de manera adequada. I quina seria aquesta manera adequada? On ho hauríem de dur? Bé, doncs, aquí se'ns presenten tres opcions. Si realment és impossible allargar la vida del teu aparell electrònic o elèctric, que és efectivament l'opció més viable i més eficient per lluitar contra la petjada ambiental, se'ns presenten tres opcions d'espais on podem dipositar els nostres aparells obsolets. Primerament, doncs, hi ha els punts verds. Els punts verds són espais estatals que ofereix doncs, l'Estat per la recollida d'una gran varietat de residus. I allà doncs, hi podem dur perfectament els nostres electrodomèstics, els nostres mòbils, els nostres ordinadors, etc. I allà ens garantim doncs, que el porten a plantes de reciclatge i allà són tractats doncs, correctament. Llavors hi ha tres tipus. Hi ha els punts verds de zona, que són instal·lacions mediambientals de grans dimensions que estan situats a la perifèria. I és més aquests els coneixem bé, cada un en la seva d'allò, però l'important és que ens quedem amb la frase, els punts verds. Si no, jo sé també que les grans superfícies tenen l'obligació de recollir els aparells espatllats, oi? Exacte, sí. Això és un fet que no coneix gaire gent, els consumidors no estan gaire assabentats normalment, però el cert és que tenim una llei que es va aprovar el 2015, que és el Real Decreto sobre Residus Electrónicos y Eléctricos, i aquesta llei obliga a totes les tendes físiques, als mercats online i les grans superfícies, a retirar el nostre telèfon mòbil, els nostres aparells en general, vells sense cap cost addicional. Una vegada n'hàgim comprat un de nou. I a més, exactament, d'aquesta manera la gent que es dedica al reciclatge de residus electrònics ho pot reciclar convenientment. És molt important això que estàs explicant, perquè és veritat, ho desconeixem. I jo crec que ens hem de quedar, si us sembla, amb aquesta referència que ens està donant la Marta Anglès des de Setem Electrònica, el dret a reparar, perquè aquest és el canvi de paradigma que hem de fer per evitar l'acumulació de residus, no només a casa nostra, sinó en altres zones on la biodiversitat és molt necessària.